Amb ole, l'Ushuaia Eivissa va rebre ahir un bany de realitat a Almeria. Els pitjusos, que havien guanyat tots els partits fins ara, van caure amb claretat a la pista del vigent campió, l'Unicaja, en un partit en què els de Marcelo, de Stefano, no van estar a l'alçada i en cap moment van donar sensació de poder guanyar. Els andalusos queden ara líders i com a únics invictes de la Lliga, mentre que els eivissans segueixen segons i veuen tallada la seva ratxa guanyadora. El Camp Ventura torna de Sòria amb la primera victòria a domicili, una victòria de prestigi per 0-3 i que referma l'equip a la tercera posició. Els mallorquins van trobar un equip molt compacte i que els hi va posar les coses complicades, sobretot a l'inici de cada set. Andrés Villena i Fran Ruiz amb 11 punts, però van ser els màxims anotadors del Camp Ventura. La setmana que ve, el Terol visita els Germans Escales. Estoy muy contento con el resultado, no tanto con el partido de mi equipo, pero con el resultado sí. Es una pista difícil. Este partido era un partido que lo teníamos como complicado. Es un resultado que a ver quién se lleva 3-0 aquí. Ganar en Soria nunca fue fácil, nunca será.